Perquè al final, contra els discursos d'odi, l'amor sempre guanya. I ens heu ajudat a convertir aquesta festa amb la festa de l'orgull LGTBIQ+ rural de Catalunya. Ni un pas enrere! Continua la lluita més diversa i amb més colors que ha existit. És que a casa nostra ho tenim clar. A Roquetes respecta'm o a fer punyetes. A partir d'ara, Roquetes ha de ser una ciutat referent i any rere any hem de sortir al carrer per celebrar conjuntament que estimar no fa mal. Estic pensant que avui celebrem aquesta festa perquè encara hi ha molts murs per a derrocar. A veure si fem possible. Roquetes és una festa per cridar ben fort, que estimar és necessari. Cal fer-ho des de la llibertat, cadascú qui vulgui, com vulgui, per generar una societat que per definició és plural, amb maneres diverses de viure i entendre la vida, i que cal gaudir sexualment en plenitud, amb consentiment, sense repressió, amb alegria i tota la llibertat. Jo crec que és important perquè un poble com Roquetes, bé, Roquetes és la ciutat però és petita, vull dir que hagi apostat per això, vol dir que podem emmirallar altres poblacions així i que hi haga una cabuda i una festa d'esta envergadura crec que és una cosa important. Això pot fer que se sumiguen altres poblacions a que normalitzin això i que poguéssim tindre festes en totalment llibertat i en respecte sobretot.
Did you